Nacho. Ara, Nacho. Molt bé, Molt bé. molt bé, va. Ara, Nacho. Ara, de cara, Nacho, de cara. Upa. Molt bé. Oh! Molt bé, Nacho, molt bé. Molt bé. Molt bé. Vale. Oh! A la Baitan. Sí. A la Coraxe. No! Vale, a l'esquerra, vale, està bé, està bé. Tireu avant. Vale, està bé. Vale, 15 rots. Però des d'ahir li pegava millor. Va. Vale, va. Molt bé. Si no pots, avisa. Ara, pot i braç. Molt. Izan. Opa, enreu-se, vale, molt bé. Molt. Molt bé. Què passa? Molt. Molt bé, molt bé. Molt bé, braus, llavors també, Mateo. Ara, Darío. Molt bé, Darío. Ale, va. Va, Mateo, fort. Echa'm, Mateo. Vale, Darío. Molt bé. Izan. 15. Jo. Fem-ho mal, Molt bé. Ara, Guillem, molt bé. Ale, Izan. Mateo. Molt bé. Ara, va. Ara sí que volia tirar fora, maestro, va. Molt bé, ja va fer. Però tu avisa. Vale. No te digo, la tires fora, va. Va. Molt bé. Jo. Oh, Mateo, molt. ¿Qué estás haciendo, abuelo? A la corda de Darío. Molt bé. Vale, yo. A dos. Ese es Darío. No medio, caballero. Ara, en l'esquerra. O intant, vol, però tu no a l'esquerra. Ara, i el bota de pena avui, va. Algú l'esquerra, ¿A tu un costat? Sí, Darío. Jo un nom. Atento, No van a fer-ho. Vale. Tu, jo. Vale, corre. 15, va. Molt bé. Ara, espera aquí, ara, va. Upa! Ahí, ja va. Molt, Llorenç, molt. 15. 30 i 15 roig. Vale, Gorka. Ara, Gorka. Sí, I el terreny és que és superdifícil, perquè jo estic a punt de manar. Ara sí. Molt! Molt bé. Ara, Nacho. Guillermo, Gorka, tu tira va, Gorka. Ara sí, Gorka, va. Remata. Molt bé. Remata. Molt bé. Chala. Nacho. Nacho. Arriba. Cacha el culo. Corre. Corre, Gorka. Va a pasar, Guillermo. Carve.
Finisca. Ara, ara. Molt bé. 15. Ara, Guillermo. Con Guillermo, molt. Una volta. Oh! Ai, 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 ai. A Mateo, si no a Mateo. Oh, Guillermo, vot. Guillermo. Oh! Guillermo. Molt Llorenç, què seria? Nacho, de cara. Nacho. Nacho, més fort, David. Ale, Guillermo, corta. Deixa-la, no. Ale, corta. Gorka. Fort. Molt bé. Molt bé. Una altra. Oh! Altra volta. Oh, esquerre. Molt bé. Va, Nacho la teta, va. Molt bé, Ale, Nacho, com va ser? Nacho, cuidado. Molt bé. Carla, tot jurme. Ara, 15 blau, pali 30 blau. Pali 30, va una per l'afició, va. Va, que guanyem. Ai, ai, ai. Molt. Hola! I ara fem un sobretre que doni les medalles, vale? Va, Nacho! No, espera't ja. No, espera't. Ara, Darío! Molt bé, ara va. Vinga. Nacho. Va, Altra volta. Xupa-la. molt bé, Álvaro! David! Vale. 15 roig! 15 roig! Molt bé! Molt! Altra volta. Corre! Ale. Primer. Altra volta. Vale, Mateo. Hacho de cara! ¡Oh, Mateo! Xupa-la. ¡Oh! ¡Álvaro! ¡Oh! Oh! Va, molt bé, va, Va, molt bé, va, Ale, corre! Darío! Molt bé, Darío! Espera, l'esquerre. Entre tres i tranquil·let, Ara, va, que cacho fort. Ese és el meu Mateo, va. Molt bé, molt. Va tocar, espera que baixi, ara va, David! Més fort. Nacho, carrega! Ale, Mateo. ¡Oh, Mateo! ¡Que me voy a matar! ¡Oh! ¡Vale, Darío! ¡Aló! ¡Darío, acábala! Acabo, esto no lo doné. No donem cap. A l'altra per aquí. Ara va, Mateo! Fort! Mira. ¡Oh! Acábalo tú, Mateo. Ella acábalo tú. ¡Oh! Tírame enganchant, Va. ¿Y por qué ha puesto el 30 a la sesión? No, ahí està. Bona va. Hola, Mateo. Molt bé. Bueno! Has tocat? Ara sí, Mali 30, roig.
Molt bé, a la de cara. Molt bé. En l'esquerra, Nacho. Molt bé, molt bé. Oh, Mateo. Nacho. Altra volta, Mateo. Mateo, ve l'espai, no fer-te mal ahí. Molt valent. Molt Darío. Ah, corre, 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 Darío, Darío, Darío. David, sube. ¡Oh! Si vos David, un aplaudiment per Xiquets, per favor. Canvieu, canvieu. No, David, ho vaig dir jo. Molt bé, molt bé. Anem a jugar-se, va, igual que va. Va tots, el Tifó guanya, va. Guanya vos. Va, Nacho, va, el Tifó guanya. Tots, tots, va, Llorenç. Vale, Llorenç. Molt, molt, Nacho. Molt. Oh! Oh! Darío! Molt bé! Guillermo, Guillermo, perdó-se! Vale, corre! Vale, Darío! Molt bé! Oh! Va, trau! Dile, David! Voy, voy. Mucho. Mucho. Voy, voy. Molt, Guillermo, molt bé! Oh! Gorka, Gorka. Molt bé, molt bé. Està acabant tu, per acabar d'esquinçar. Teniu que mirar la pilota quan trau el company. Nacho, sí, sí. Molt, molt, Nacho. Molizán, David, Darío. Igual que no lo toca, va, tot és bo. Molizán. Va, parleu-se. Hola, Álvaro. Ale, Nacho. Ana, Ale, Darío, remata la feina com els toreros. Voy, voy. ¡Oh! ¡A tocar! ¡Corre, corre, Nacho! ¡Oh! ¡Gol de Villa 2! ¡Seis males! ¡No hay igualdad imposible! ¡Vamos! Va. Bueno, va. ¡Vale, muy bien! Oh! Va. Carre. Primo, no preocupes. ¡Chao! Molt Llorenç!
Guillermo. Vale. Dale, Guillermo.